Moltíssimes felicitats a Genís Roca i seguim amb més premis per aventurers, per aventureres d'aquests temps moderns. Tot seguit passarem a lliurar els premis de les categories que han estat avaluades pel jurat especialitzat. En 5 d'elles, la decisió ha estat presa pel Tribunal dels Premis Digitals ETEC 2017, que ha estat formada per la senyora Elga Noell, representant de la Diputació de Girona, el senyor Ferran Rodero, representant de la Generalitat de Catalunya, el senyor Eduard Torrent, representant a la Cambra de Comerç de Girona, la senyora Marta Feixedes, representant a l'Ajuntament de Girona, i el senyor David Martí, en representació de l'ENTEC. A tots ells els volem donar les gràcies amb un fort aplaudiment. Aquest tribunal es va reunir el passat 10 d'octubre de 2017 i a partir de les valoracions dels seus membres es va determinar quins eren els finalistes i els premiats en cada categoria i procedim, per tant, en aquest punt, a lliurar aquests premis. Premi per començar a la millor iniciativa de màrqueting digital gironina. Premi que vol reconèixer aquella acció de màrqueting digital portada a terme per una organització, evidentment, gironina, valorant-se l'ús, a més d'internet, d'altres canals, mitjans i plataformes de comunicació que, aprofitant les seves característiques i possibilitats d'interacció, es complementin i aportin millores a la iniciativa utilitzant-se de forma conjunta. Els finalistes en aquest cas són Concentrol, el giroscopi. Concentrol, empresa gironina amb més de 75 anys de trajectòria al sector químic, ha implementat amb l'ajuda i amb el suport de l'agència El Giroscopi un ecosistema digital i un seguit d'accions basades en la filosofia storytelling per tal de connectar, aportant valor amb els seus clients a través dels canals online. Segon finalista, Mercat del Lleó, Iglesias Associats, campanya on l'objectiu ha estat guanyar notorietat de marca, reconeixement de la qualitat del servei i els productes, incentivar les ventes i la fidelització també dels clients. Amb la participació de personatges reconeguts de la societat gironina, de diferents sectors, professions i gèneres, com per exemple Joan Roca, Marta Madrenes, Ramon Brugada o Josep Tió, entre altres, han elaborat aquest projecte. I finalment, últim finalista, per Carnaval no tot s'hi val, Ajuntament de Roses, aquesta campanya, com us dèiem en premi anterior que han rebut, campanya de prevenció, informació i sensibilització en salut juvenil durant les festes del Carnaval de Roses, una campanya sense tabús, que planta cara al consum abusiu d'alcohol i drogues i transmet un missatge clar i contundent contra l'assetjament sexual i la violència masclista durant aquestes festes locals de Carnaval a la població de Roses. Lliura el premi al president de la FOEC, el senyor Ernest Plana. President, autoritats, senyores i senyors, bona nit. És un goig per la FOEC poder ser aquí per fer l'entrega d'aquests premis. La FOEC aposta per la digitalització, la innovació de les empreses i d'Emtec. Sou el punt de llança d'aquests valors de les comarques gironines. Desitjo que aquest premi serveixi per animar a l'empresa reconeguda a seguir endavant i aquest premi no només sigui un pas més d'una llarga trajectòria amb molts més èxits. Moltes felicitats. I ara doncs donem pas a... El guanyador és Concentrol, el giroscopi. Bé, bona nit.
Per nosaltres ja era un honor formar part dels finalistes d'aquesta categoria i així no us podeu arribar a imaginar lo contents que estem per haver guanyat aquest premi. Des d'aquí voldria també felicitar els altres finalistes. Bé, com us deien abans, Concentrol és una empresa familiar. L'any passat vam celebrar el nostre 75è aniversari. Fem solucions químiques adreçades al sector industrial i venem arreu del món, enguany en més de 65 països. Com us dèiem, és una empresa del sector industrial i a vegades en ocasions sembla que tot el tema digital queda llunyà. Per nosaltres mai ha sigut així. Sempre vam apostar de bon inici pel màrqueting digital i pel màrqueting en general com a part de la nostra estratègia empresarial i això en fem ressò per convidar d'altres empreses del sector industrial per també prendre partida i fer servir el potencial que tenen les eines digitals. Simplement fer una segona reflexió. Nosaltres entenem el procés de venda com un procés, precisament, on hi ha diferents etapes, diferents fases. Nosaltres vam aplicar el màrqueting digital al llarg de tot el procés, de manera que vam dissenyar diferents eines per cadascuna de les fases, des de la captació de nous clients fins a la fidelització per convertir-los en prescriptors de la nostra marca, com us deien abans, per construir tot aquest ecosistema digital. A vegades crec que caiem en l'error de pensar que el màrqueting digital és única i exclusivament xarxes socials. No és així, va molt més enllà. Sí que és veritat que les xarxes socials són una eina molt potent, però no és ni de bon tros l'única. L'important és que les eines que facis servir t'acompanyin per assolir l'estratègia empresarial. Tan sols em queda donar les gràcies a l'ENTEC i al jurat per aquest premi, no tan sols per aquest premi, sinó pel conjunt d'iniciatives en tot el tema de les empreses i de l'entorn digital i de les noves tecnologies. També donar les gràcies al Giroscopi, l'Anna m'acompanya. Sense el seu equip nosaltres no estaríem presents aquí i hauríem estat reconeguts amb aquest premi. Donar les gràcies també a la direcció de l'empresa per haver apostat pel màrqueting i més concretament pel màrqueting digital per fer possible o com a palanca per assolir el projecte de creixement i de diversificació en el que es troba immers Concentrol. I per últim, donar les gràcies a l'equip de màrqueting i a la resta de companys i companyes de Concentrol per participar de les iniciatives de màrqueting i fer possible aquest premi. Reiterar que estem molt contents i, com abans em deien, aquest premi ens encoratja a continuar endavant en aquest camí. Moltes gràcies.